Doncs la veritat és que el País Valencià està molt malament. Està molt malament en el sentit que no té la infraestructura suficient com per a poder estudiar dins dels centres amb la qualitat en la que tenen que estudiar els nostres xiquets i xiquetes. Per tant, ja no és qüestió de quina educació es dona, sinó com es dona i on es dona. I si fem un diagnòstic des del centre fins al professorat, fins a l'alumne, com acaba i com comença, veurem que no està portant-se com es deu de portar. Per tant, el diagnòstic no és gens bo. Nosaltres l'únic que veiem és que des que estan posades les infraestructures de les escoles, que encara, avui per avui, el mapa escolar del 96 encara no s'ha acabat, que encara hi ha escoles que estan per a reparar-se, escoles que encara tenen goteres, aules que encara són igual que les que vam fer en un dia. Vull dir que és necessari, les escoles que estan fetes, donar-los una bona netejada que no ho tenen. Nosaltres tenim centres que no tenen ni l'habitacle per a poder estudiar. Centres on, fins que no es posa un barracó en el pati del centre, les aules estan deteriorades, les escoles estan massificades. Vull dir que fins que arribem a aconseguir posar un barracó al pati, les escoles de dins estan totes ocupades. Per tant, no hi ha una biblioteca digna, no hi ha un menjador digne, no hi ha aules dignes. Per tant, falta que dins de les escoles ubiquen totes les aules necessàries per a que els nostres fills i filles puguin estudiar. A partir d'ahir ens trobem els barracons en el pati, el mateix. El pati està ple d'aules prefabricades, que diuen els de la conselleria, i barracons que diem nosaltres, perquè sí, l'estructura és d'un barracó d'obra, per molt bonic com el pinten. Però clar, cada vegada que es fica un barracó en un pati, es trau sol de xiquets i xiquetes per a poder gaudir del pati i de l'espai. Per tant, si mirarem la llei del sòl, quan un fabrica una escola, té que tenir els metres obligats, tant de construcció com d'esbarjo, és a dir, metres quadrats on els xiquets i xiques deuen de jugar i disfrutar a l'aire lliure. Veure com tenim els mestres i les professores, els nostres fills i filles encara no poden estudiar amb la seva pròpia llengua, arriben a sisè de primària i s'acaba l'estudi obligat de la seva llengua, el valencià. Ens trobem amb escoles on els mestres, quan tenen una baixa, tarden a trobar un altre mestre substitut. Ens trobem en escoles on encara no hi ha professorat al 100%, ens trobem en escoles on, veritablement, no és la millor escola que vulguin per als fills i filles. Bé, és una pena. Nosaltres, quan es va aprovar la LOE, que estàvem esperant que els decrets es començaran a treballar al País Valencià, en el Consell Escolar Valencià, que és el màxim òrgan de representació, on, encara que diguen que és consultiu, és necessari que la veu s'escolti i es porti endavant, siga qui siga el partit polític que estigui manant, entenem que ja és que el partit que mane, quan jo vaig a un Consell Escolar Valencià, és un òrgan de govern on es tracten tots els temes d'educació. Per tant, jo entenc que després la política és la que hauria de fer i escoltar la veu de la societat, que és la que està representada, per a portar endavant la llei d'educació. Per tant, això no ha sigut mai possible. En el 2006 es va promulgar la LOE, però fins al cap d'un any no es van començar a treballar els decrets al País Valencià. Però es van treballar tots a l'últim trimestre, de qualsevol manera. Per tant, no han tingut el temps suficient com per a poder saber quin decret proposa la conselleria i com el volem desenvolupar a les nostres escoles. Per tant, ens hem trobat amb dos dels decrets en plens del Consell Escolar Valencià, tindré que aprovar i desaprovar en el mateix ple 2 i 3 decrets, de manera que, encara que l'esforç l'hem fet, que això sí que ho sé, i ho sé perquè estic allí i treballo voluntàriament a la Conselleria d'Educació, sé que vam tindre que fer un gran esforç tota la societat, és a dir, sindicats, mestres, alumnes, inspectors, pares, mares, tot el món vam tenir que agarrar tots els decrets, treballar-los i al·legar-los. Així, tot i fent aquest esforç que ens va obligar a fer la conselleria, ens vam trobar que cap dels decrets que estan ara per avui publicats, cap decret que hi ha publicat té ni siquiera una frase del Consell Escolar Valencià. Hauria que veure les al·legacions que varen presentar a cada un dels decrets que proposa la conselleria i veuríem com ni un té cap al·legació que varen treballar en els plens del Consell Escolar Valencià, en la majoria votats per unànimement. Per tant, ja començant en com estaven desenvolupant-se els decrets,
Va ser, evidentment, Educació per la Ciutadania la que va colmar el got i va explotar tot la nostra paciència. Hem sigut pacients. Vàrem arribar a la manifestació del no i del prou, arribarem a la gran manifestació del 29, més de 80.000 persones al carrer dient que ja estava aquesta política educativa. Arribarem al 25 de desembre, el 15 de desembre, que va ser quan la conselleria, el senyor president de la Generalitat, va dir que entenia que hi havia una plataforma per primera vegada. Per primera vegada deia que anàvem a negociar uns punts amb la plataforma, per tant, se'ns escoltava. I hem de transmetre que mai anem a trencar amb el diàleg. Nosaltres no trenquem el diàleg, és la conselleria d'Educació qui el trenca. I qui l'ha trencat ara? Perquè durant quasi 5 mesos, des d'aquell 15 de desembre, hem tingut 70 no sé quantes reunions. Vull dir que per un cantó estan donant una propaganda electoral i partidista del que volen fer, però per altre cantó la realitat és que quan es publica alguna cosa, tot ve publicat en contra del nostre pensament. Per tant, per això estem ara enfadats en la conselleria i per això anem a la vaga. Senzillament perquè és important que sàpiguen que no anem a parar i que no ens poden ensenyar alguna que després no van a treballar-ho. No poden disfressar l'educació i no val, i si els mitjans de comunicació, disfressar aquesta educació que al fill i al cap, després en les ordres, en els decrets i en les instruccions és on es publica en el DOC i on realment es veu com treballa aquesta conselleria. Doncs la nostra postura és que anem a la vaga. Anem a la vaga, anem a tancar els centres i té que quedar molt clar que no és una vaga de professorat. No és el mestre que es posa de vaga, és l'escola pública que es posa de vaga. El meu fill, la meva filla, els xiquets i xiquetes diran que no vaig a classe perquè aquesta política educativa no m'agrada. Els pares no portarem el xiquet a classe eixe dia perquè creiem que ha de canviar la política educativa d'aquest país. Els mestres van a perdre part del seu sou perquè estan en contra de la política educativa d'aquest país. Els inspectors també ho faran els alumnes, també ho farà la societat. Els veïns ens han dit que recolzen aquesta vaga. Per tant, els partits polítics de l'oposició han dit que recolzen aquesta vaga. Per tant, és la societat que està plantant cara a la política educativa d'aquest govern i, evidentment, no tenim altra opció que anar a aquest tancament de centres. Hem intentat fins al 28 d'abril que els nostres fills no deterioraren l'escola pública, que anaven cada dia a classe, que el seu mestre tindrà a classe cada dia, però estem tancant un dia. Un dia de l'any hem de dir prou. Per tant, encara que no ens agrade, creiem necessari que el dia 28 es tanquen els centres i que així almenys es puga defensar la nostra política educativa, que no és la que defensa aquesta conselleria. Nosaltres no anem a baixar ni una coma del que hem dit, perquè nosaltres proposem mínims per a que la conselleria treballi, no màxims. Nosaltres hem treballat baix uns mínims, sabem quina política tenim, i en cap moment fem una política diferent de la que hi ha. Hi ha la política que hi ha, la gent l'ha votada i ahí és la que hi ha. Això no vol dir que sigui correcta, això no vol dir que sigui de qualitat i que sigui pública. Per tant, d'aquí al final no anem a parar. Una vaga d'ara, una manifestació abans. El que queda és no parar de lluitar per l'escola pública. Nosaltres estem contents i satisfets que ens recolza tota la societat. Per tant, després d'aquesta vaga hi haurà un altre moviment, una altra mobilització i anirem fent-la fins que aconseguim que el senyor Camps doni compte que aquest conseller no és el millor conseller per a portar la política educativa endavant d'aquest país, perquè és un conseller que no escolta, és un conseller que fa propaganda als mitjans de comunicació, però no escolta, ni pren part d'aquesta política educativa, no es senta a treballar. No hem tingut mai el senyor conseller en cap de les reunions, mai, però és que no es senta a treballar. I quan els seus treballadors es senten a treballar de la pròpia conselleria, fa cas obvi. El decret de drets i deures dels alumnes, professors i pares i el GAT, perquè tot el món ha de passar per aquest decret, el dia 25 de gener de fa 2 anys, per majoria absoluta en el Consell Escolar Valencià, demanàrem que es canviara aquest decret. Vam marcar unes directrius mínimes per a canviar-lo. Als 2 dies el senyor Fondemora va dir que li donava igual. Per tant, no podem admetre un conseller que li dona igual el que diu la societat, que ell continuarà fent sense escoltar a ningú. Per tant, continuarem igual que estem. Una vaga no és el màxim que es pot demanar a un centre públic. El màxim és demanar que l'escola pública sigui de qualitat. Per tant, siga una vaga, una manifestació, una concentració o el que calga, ahí estarem tota la societat per a dir que ja n'hi ha prou.